A mi tampoc mai m'han espantat. O sigui, jo recordo abans aquests materials que imitaven altres materials, els ascensors, quan fiquen aquestes planxes que, com metàl·liques, com de fusta. Vull dir, mai ho he vist tan perillós, que crec que en el vostre àmbit de l'arquitectura, les generacions d'abans de vosaltres, era com algo prohibit. I clar, jo no, vull dir, en aquest sentit, per mi és com, hi ha un punt de molt humà, no? De la fantasia humana d'algú, hòstia, si no pots tenir fusta de veritat, què passa? No, o sigui, o tinc fusta de veritat o no tinc fusta de veritat, no? O sigui, no puc tenir un pòster o un pòster, clar, un pòster ja saps que és un pòster, però algo que ho imiti, jo no veig aquesta necessitat de radicalitzar, o sigui, no sé per què no es pot tenir, no? Un ascensor amb una planxa que imita la fusta. Clar, fa més por el fake amb altres, vull dir, no fa por, fa por el fake quan té que veure amb l'ètica o amb la moral de quan és l'engany.